Precisament les dades d'aquest dijous confirmen el que diu la consellera. Creixement sostingut i tímid, però sostingut, que no frena. A Reus, l'índex de rebrot ja es troba a 830 punts i l'RT a 1,2. Amb dos indicadors pugen també a Cambrils i al Baix Camp. I també, de fet, a tot Catalunya. 696 d'índex de rebrot i 1,32 de velocitat de transmissió del virus. Pel que fa a les defuncions, segons les dades del Departament de Salut, han mort a Reus 159 persones des de l'inici de la pandèmia. Els dos darrers dies no hi ha víctimes a la ciutat, però aquestes són unes xifres que cal posar en quarantena perquè s'actualitzen a 4 dies vista. A Catalunya, per exemple, la xifra de morts per la Covid s'acosta perillosament als 18.000. 6 al dia d'ahir, segons aquestes dades, però com diem, amb precaució perquè encara cal actualitzar la xifra, tenint en compte que els darrers dies aquesta xifra no baixa de la cinquantena i alguns dies s'han arribat pràcticament a costar el centenar de morts diaris. La bona notícia de cada jornada, els vacunats, més de 100.000 ja a Catalunya, on sembla que el ritme es va consolidant al voltant d'aquestes 11.000 vacunes diàries, i a Reus, amb el voltant ja de 130-140 vacunes cada jornada. La xifra de persones a la capital del Baix Camp ja es troba en 1.600 persones vacunades.